i també baixar per aquesta banda. Tenim un record molt especial amb una persona que avui havia d'estar aquí, que demà farà 500 dies que està empresonat, que tenim un conveni de col·laboració entre Òmnium Cultural i la Federació Catalana des de l'any 2010, i creiem que avui el Jordi Cuixart havia d'estar aquí i que alguna persona està empresonada per les seves paraules i les seves idees no hi junt justament amb els altres representants polítics que tenim en petit. Passant el temps i arribant a un moment importantíssim de la nostra història futura que tindrem aviat, que són els Roller Games l'any que ve, sí que vam pensar que era un moment de tornar a recuperar aquesta festa i fer, sobretot, reconèixer tots els nostres esportistes que tenen aquests grans èxits esportius com hem tingut aquest any. Ha recuperat seccions deportives a Espanyol. Recull el premi Carles Feriche. Deixen una mica tots aquests èxits en una competició que el 2019... de plàstica disciplina. La selecció... regidor d'Esports de... i primer president va ser el lingüista Pompeu Fabra, del qual aquest 2018 se celebra el primer president. I David Di Stefano Pironti, com dèiem, la va fundar Luigi Pironti. I Anna Quintana, la capitana del CPA Olot, campiona de tots els títols de la temporada amb el seu equip. Europa, a més de ser subcampiona del món als World Roller Games de Nanjing. Europa de paral·lel i Ainhoa Mellado va ser cinquena als World Roller Games. Als World Roller Games de Nanjing, on va acabar 12a. Ens ha de conèixer personalment els que hi ha. Josep Vergonyó, Jaume Capdevila i Antoni Torralba. Del Club Patinatge Artístic Olot. Enhorabona, Anna. Crec, Ramon, que ha sigut un encert 17 anys després recuperar la vostra gala, recuperar la gala del patinatge de casa nostra, del nostre país, i a més fer-ho per, jo diria, felicitar un any 2017 ple d'èxits, jo diria, com els que mai es havien assolit a nivell de federació, i sobretot ple d'èxits com els que penso que ens han d'esperonar, us han d'esperonar a seguir treballant de valent amb totes les competicions que hi ha engegades en les properes temporades.